A Sant Joan les Fonts, el curs escolar ha començat amb diverses millores a les instal·lacions que facilitaran el dia a dia dels alumnes i professors. És un dels centres públics de la comarca on més diners s'ha invertit. Anem cap allà. Albert Brosa ha visitat les obres i ens ho explica. Albert, suposem que els docents també estaran contents amb les millores. És així com dius, cares de felicitat que avui també feien els docents i en general tot el personal que treballa a l'Escola Castanyer de Sant Joan les Fonts, perquè durant tot aquest estiu, durant aquests 2 mesos llargs de vacances, s'han aprofitat per fer diferents obres de millora. Unes obres importants, reclamades, segons la direcció del centre, des de feia molts anys i per un valor que gira a l'entorn dels 70.000 euros, bona part del qual l'ha assumit el mateix Ajuntament de Sant Joan les Fonts. Ho veiem a la següent crònica. A les 9 en punt del matí s'obrien les portes de l'Escola Castanyer de Sant Joan les Fonts. Els nens i nenes, els pares i els avis entraven al centre després de més de 2 mesos de vacances. Les cares de felicitat eren evidents pels familiars perquè a partir d'avui, amb l'arrencada del curs escolar, recuperen la normalitat. Aquest estiu no s'ha perdut el temps a l'escola i s'ha aprofitat per fer diferents obres de millora. La més remarcable és entre el menjador i la cuina. Just a l'entrada es pot veure el primer canvi, un tancament que separa el rebedor del menjador per separar 2 espais ben diferents. L'altra novetat són els porticons que comuniquen amb la cuina. Fins ara eren de fusta i ara d'acer inoxidable. A l'interior també hi ha canvis. El mobiliari s'ha redistribuït i s'ha adquirit aquesta fregidora que agilitzarà la feina diària de les 2 cuineres. Ens han posat la campana nova, ens han, bueno, els aparells que teníem ens l'han distribuït de diferent forma i, bueno, és molt més espaiosa, més lluminosa i estem molt contentes, la veritat que sí. L'Anna Maria porta 12 anys treballant de cuinera a l'escola i reconeix que la millora era imprescindible per facilitar la mobilitat i la feina a l'interior de la cuina. Aquí s'hi serveixen diàriament 200 àpats. La resta de les obres no són menys importants. S'han instal·lat finestres amb doble vidre per millorar l'aïllament tèrmic i acústic i s'han instal·lat capçals termostàtics de calefacció a tot l'edifici. Que si estarem gairebé a escola. Sí, ens han fet doncs tota una sèrie d'obres de millora que repercutiran en el benestar de nens i mestres, sobretot tot el que és referent al tancament d'aules, han posat vidre doble, s'han fet les portes noves, que esclar, l'escola ja té molts anys i totes aquestes coses s'han d'anar renovant. I a nivell de menjador doncs hem aconseguit tancar el que és l'espai de menjador, que quedés separat de l'entrada del hall, i bueno, això serà una gran millora per tots. El centre es va inaugurar el 1976 i les últimes obres de millora importants que recorden es van fer coincidint amb la celebració dels 25 anys, el 2001, i d'això ja en fa gairebé 15 anys. El cost total de la inversió és de gairebé 69.000 euros i prop de 47.000 els ha assumit directament l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts.